No, Marta Pascal, no. Així no. Realment és increïble el control i les ànsies de poder que tenim. Puigdemont va reclamar convertir JxCat en un moviment polític. Per ell ha arribat el moment de fer un pas endavant. Entén que JxCat no només és un grup parlamentari, sinó que recull una esperança que recorre Catalunya demanant que la política estigui a l'alçada de la ciutadania. El president crec que ha entès perfectament que volem molts catalans. I tu li respons això. La decisió de reeditar o no Junts per Catalunya o de reeditar o no qualsevol fórmula l'ha de prendre, evidentment, el Consell Nacional del PDeCAT. Junts per Catalunya és un grup parlamentari ara mateix en el Parlament de Catalunya format per gent molt diversa, però que té una columna vertebral que és la força territorial a través dels alcaldes, que ara mateix són diputats, del Partit Demòcrata. I considerem que en cap cas se'ns pot fer renunciar al nostre bagatge. Des del partit recorden que tant els drets econòmics i electorals de Junts per Catalunya com el nom mateix de la candidatura són propietat del PDeCAT i va ser el Consell Nacional del partit el qui va autoritzar Carles Puigdemont perquè fes al seu aire la llista amb què es van presentar a les eleccions del 21D. Vaja, ara resulta que el president no només rep amenaces del govern espanyol, sinó també del seu partit. A què manem nosaltres? Què t'has pensat, tu, Puigdemont? Si tu, sense nosaltres, no seria res. Ja tenien raó en Xirinàxia. Això eren els sondejos abans que existís JxCat. Ostres! Primera força Esquerra Republicana! I aquests són els sondejos en JxCat. Caram, quina diferència, no? En conclusió, es pot veure que si el PDeCAT encara existeix és gràcies a JxCat i gràcies al president Puigdemont. Perquè si no, hauríeu rebut la patacada més gran de la vostra història. I podríeu aclarir què feu parlant amb el Rubalcaba? Que esteu pactant de nou el peix al cova? Vosaltres penseu que els catalans mantindrem un govern autonomista? És a dir, que continuarem mantenint dos governs, quan el nostre govern no ha fet el que ha dit que faria i que voleu seguir vivint de la política i calentant les cadires, amb un govern que no pinta res. Aquest sí que és simbòlic, perquè tot es decideix a Madrid tant amb 155 com sense. No, senyors, no. Això s'ha acabat. El president no sé què hi fa encara amb el PDeCAT. No fa per vostè. No volen que el poble, és a dir, el poder constituent, estigui per sobre del poder constituït, els partits polítics. Potser sí que volen una república, però amb les normes de joc ja definides i amb una Constitució que estigui feta a mida. Sap què passa, president? Que quan el van escollir es pensaven que seria flor d'un estiu, que en poc temps quedaria desbordat, agotat i que deixaria el càrrec, o que seria un titella fàcil de manipular i que acataria tot el que li diguessin des del PDeCAT. I ves per on? Resulta que aquest president, posat a dir, té les coses molt clares i és un líder i s'ha guanyat l'estima i el respecte de molta gent catalana. I ara, clar, ara fa nosa i millor treure'l de sobre. No fos cas que volgués una república on la ciutadania tingués un pes molt important. La nova política és un perill per la vella política. Sap una cosa? Els catalans no li demanem renunciar a l'acte de diputat. Això li demanen els partits que estan espantats en caure en picat si anem a unes noves eleccions, perquè saben que no estan fent el correcte. Miri, president, ahir vaig estar amb la Paqui Jiménez. Vostè la coneix, la senyora gitana del Jo Pregunto, la senyora de la mina. La que vostè li va prometre que aniria al seu barri. I sap què em va dir? Em va dir, Xavi, Puigdemont és demasiado buena persona i no le van a dejar hacer nada. Però és que no es referia a l'estat espanyol, sinó en els seus. Ell el té, vostè, com algú diferent. Perquè vostè va complir la seva paraula i la va anar a veure en el seu bar, interessant-se per al barri i escoltant les coses que li tenia que dir ella. I va dir-me a la Paqui, esto demuestra la gran humanitat de Puigdemont. I la Paqui no creu en partits polítics, però sí que creu en vostè, perquè va complir la seva paraula i el veu com una bona persona. Justament parlàvem amb ella de les onades migratòries a Barcelona i jo vaig recuperar una falca del Partit Socialista Andalús de les eleccions al Parlament del 1980. Y mire qué deien. Hemos contribuido, como los que más, a la prosperidad y a la autonomía de este país y vamos a seguir haciéndolo. Pero no podemos aceptar el proyecto de convertir en catalanes a aquellos quienes no lo somos, quienes queremos conservar nuestra identidad. Somos contrarios a la catalanización no solo por defender nuestra identidad, sino también porque no queremos que se nos deje aparte. Sí a Catalunya, no a la catalanizació. I jo li vaig preguntar a la Paqui, però Paqui,
tot el que diuen és veritat. El que diu és veritat. Diu, sí, yo vine pequeña aquí, pero no me siento catalana. Tampoco me siento española, pero no me siento catalana. Y quiero lo mejor para Cataluña, y mis hijos son catalanes, y todos, pero jo no soy catalana. I jo li vaig dir, però, ostres, si vius aquí, si treballes aquí, tot aquí, ets catalana, ets una catalana més. Diu, sí, una catalana més, però jo no he nacido en Catalunya. Llavors, clar, dius, la República Catalana permetria que tota aquesta gent que estima Catalunya, però que no se sent ni d'aquí ni d'allà, si participa en la construcció d'un nou país, es sentiria part d'això. I, per tant, serien ciutadans catalans de ple dret. Vostè va dir des de Brussel·les, acceptaran el resultat de les eleccions al bloc del 155? I ho va dir referint-se al govern espanyol i a Europa. Doncs crec que hauria d'haver fet aquesta pregunta també als seus. Acceptareu vosaltres el resultat de les urnes del 21 de desembre? President, vostè no deu res al PDeCAT, ni al senyor Mas. El que ha aconseguit s'ho ha ben guanyat. No era ni és la seva gent. Era la gent de conveniència. La seva gent és la gent que el van a veure a Brussel·les. Aquí, en aquests moments, a Catalunya, ens sentim orfes. Molts dels nostres partits es conformen clarament en una autonomia. Ja no confiem ni en aquells que van enviar gent a escarmentar-nos, ni en els nostres que no volen complir el resultat de les urnes. Digui'm, què ens queda? Sap una cosa? Només hi ha uns dies que m'he sentit lliure. Els dies que vaig anar a Brussel·les. Va ser una pallissa en cotxe, sí, és veritat. Però ho tornaria a fer. Sap el que és veure cues de cotxes, caravanes, autocars, amb l'estelada, amb els llaços grocs, a la frontera, i durant tot el camí, i pensar, tots anem a veure el nostre president exiliat, i a la representació de la república proclamada, representada per al govern en l'exili. I és que és l'únic que ens queda. És l'únic que no ens han esclafat. És la flama que encara aguanta viva. I fora de casa nostra, perquè si hagués estat a casa, ens l'haguessin apagat de cop. I penses, és que som un país increïble. Una gent increïble, quilòmetres i quilòmetres, i econòmicament, perquè és una fortuna anar a Brussel·les. Costa una fortuna. Però aquí estem, amb convicció, amb el que creiem, a reclamar legítimament el que van guanyar i defensar l'1 d'octubre. I a l'arribar a Brussel·les i sentir parlar al carrer, als comerços, als bars, arreu, en català, vaig pensar, estic a casa meva. A molts quilòmetres, però és que em sentia part d'allò. Era la meva república, la meva gent republicana. I això és casa meva. I la meva terra no és un territori. La meva terra és el lloc on em sento a gust, on em sento que pertanyo. I pensa que m'importava molt si aquell senyor o aquella senyora que tenia al costat votava Esquerra, la CUP, Junts per Cat, Comuns, etc. o si parlava castellà. No, què va. El que m'importa és que aquest senyor que estava allà era perquè volia una república com jo i creu en el nou país. I no érem 40.000, de cap manera. Els que vam anar ho sabem, eren més de 90.000 persones. I allà em sentia lliure. Era el lloc on volia estar i amb la gent que volia estar. I en aquests moments, aquí, a Catalunya, em sento presoner. I no és per el fet de que pateixi el 155 a la vida quotidiana, ni que no visqui en llibertat. És que dins del meu cap sé que hi ha gent a la presó, que hi ha gent a l'exili, que no tenim una república i que estem sotmesos a les lleis espanyoles amb la supervisió constant d'un govern espanyol i de la seva justícia que fa les funcions d'un govern català i que ens diu no us podeu desviar del camí. I sap el pitjor? Que no tenim ningú que els freni. I dins del meu cap visc en una llibertat que sé que és condicionada. I per molt que fem un govern autonomista, sé que sempre estaré sotmès al que vol una gent que em menysté i em menysprea. I no em sentiré lliure ni protegit fins no assolir la República Catalana. I és que és trist, però és que és així. I quan vaig anar a Madrid, a Antena 3, una persona molt coneguda en Tindepe, però molt simpàtica i agradable, tot s'ha de dir, em va dir, però tan mal vivís en Catalunya, ¿por qué os queréis ir? I jo li vaig dir,
¿Veis? Es que no entendéis nada. No es una cuestión de vivir bien o mal, es una cuestión de dignidad. No me siento parte de España. Nunca me han hecho sentir parte de España. Me quieren por lo que me quieren. Bueno, en realidad no es que me quieran, es que me necesitan. Y eso yo lo noto. Y por mucho que nos amenacen, peguen o repriman, no van a conseguir que me sienta español. Al contrario. Y no es que tenga nada en contra de ti ni de los españoles, pero no me siento que forme parte de España. Tú solo dime una cosa. ¿Cómo 12 magistrados pueden mandar más que todo un parlamento catalán y un congreso de los diputados? ¿Cómo te sentirías tú si a un estatuto te dijeran, ellos sí, pero tú no? Es que solo pedíamos un estatuto, solo pedíamos un trato más justo. Y ni eso nos pudieron dar. Dime, què nos queda? Què tenemos que hacer? President, vostè no necessita el PDeCAT. El PDeCAT el necessita vostè. En aquests moments no es tracta de partits, ni de dretes, ni d'esquerres, ni de conselleries, ni ajuntaments o de diputacions. Es tracta d'anar tots els que volem república. I junts. I demostrar a Europa que quan anem junts i ens ho creiem, som imparables. I ara que va a Suïssa, parli amb l'Anna Gabriel. Acordeu fer una llista única, apartidista, amb gent potser repudiada. Per exemple, l'Albano Dante, que va marxar de Podemos perquè en els seus principis fundacionals de Podemos, un punt, crec que em van dir que era el 4, era el dret a decidir de tots els pobles del món. I no deia de tots menys del català. Ni tampoc deia fins que l'estat mare dona el vistiplau. I per això, per no trair els seus principis fundacionals de Podemos, el van fer plegar. I, per exemple, la Beata Legón segurament també és una noia discriminada per quan va a la seva terra, perquè això de defensar el dret a decidir crec que et marca de per vida. Són gent que crec que ara veu clarament que no hi ha altre camí que fer una república catalana i que segurament defensaran i lluitaran per aquesta. Sap en aquests moments quants grups de persones i de col·lectius s'estan formant a les xarxes socials cada dia que diuen guanyem la república, construïm la república, units per la república, crida constituent per la república, els CDR, l'assemblea... I en tots hi ha gent que està demanant a crits i diu què podem fer, què cal fer, què més podem fer per ser una república. Jo sé que no té diners per fer una llista, però tenim l'opció del micromecenatge. I gent disposada, voluntaris pel carrer, a explicar què és i per què volem la república catalana. La independència ja és una pantalla passada. Podem fer campanya. Tenim les xarxes socials i la gent que fem vídeos i fem de tot, estem preparats. Vostè s'imagina presentar-se a unes eleccions amb totes les condicions adverses, financiat pel micromecenatge, amb una llista de gent del carrer que dona suport a la llista, o la plataforma, o el que sigui, sense partits, només volem república, fem república. En primer lloc, l'impacte mundial, perquè no és que sigui una opció arriscada, és que és el següent, però s'imagina que amb una opció així guanya, i som més del 50% de la població catalana. Em vol dir com podrien justificar el govern espanyol davant d'Europa i davant del món que Catalunya no mereix ser una república catalana? Fàcil que li dicti la seva consciència, perquè, en realitat, l'única persona que li ha de rendir comptes és a vostè mateix. I permeti'm dir-li una cita del Bertolt Brecht, dramaturg i poeta alemany. Hi ha homes que lluiten un dia i són bons. N'hi ha d'altres que lluiten un any i són millors. Però hi ha els que lluiten tota la vida i aquests són imprescindibles. I un últim consell. Vigili amb els deixebles d'aquests senyors, perquè encara en queden i crec que són a prop seu. I com vostè sap, ells no volen una república catalana. Moltes gràcies.